Iepa! Pues hem tornat. Avui vaig a fer un 11 futbolistes que m'apassionen. Golpeo, tocó en Hugo Duro que le negó el gol a su compañero y ahora la réplica inmediata. Pues bueno, tornem al canal, portava temps sense muntar vídeo. Per què em portava temps? Perquè, bueno, a veure, m'he anat a Itàlia, hem anat al Vinya, en què estic un poquet rebentat del Vinya, no vaig a mentir-vos. I, bueno, he dit, Loren, què pots fer? Perquè, clar, jo intentava quedar amb gent per fer un vídeo, tal, la gent no pot, perquè ja té exàmens, bueno, he dit, pues mira, anem a tornar i anem a gravar un vídeo soles. I bueno, he dit, a veure què podria fer jo per a, jo què sé, així anar divertit. I he dit, vale, pues vaig a fer un 11 de futbolistes que jo què sé, que m'agraden, que jo què sé, m'agrada veure-los. No vaig a ficar els típics, no vaig a ficar a Messi, a Cristiano, saps, a tota la pesca. Intentaré ficar futbolistes, bueno, que siguin bons, òbviament, si no, no m'agradarien, però que no siguin els típics que solen dir pues, en tots els puestos, saps? I això m'he muntat així un setup prou guapo, jo crec que està prou apanyat. Vale, tinc que dir que he intentat agarrar un poquet de cada lliga, no obstant, de la que més n'hi haurà és de la Premier League, que és la lliga que més veig, i de les altres lligues pues, haurà algun jugador i tal, però bueno, ja us avise que ve un equip prou inglès. Vale, pues per a començar, comencem per la porteria, òbviament. He ficat a Emiliano Martínez, el porter d'Aston Villa, vale? Que l'any passat va ser elegit millor porter de la Premier League, vale? Va ser un temporador, o sea, espectacular. I bueno, és argentí, medeix 1,95, o sea que és prou una mole. Fa unes parades increïbles, o sea, transmetís molta seguretat. És un porter que jo el veig i dic, estan tranquils, saps? Estan tranquils. I és un porter que m'agrada, m'apassiona veure. És un porter que dic, anem al equipo. Després, seguim per la defensa. En la defensa, seguim en el Aston Villa, ¿vale? Ja vos avisa que en el Aston Villa hi ha tres futbolistes, ¿vale? És un equipo, com se diria, molón. Comencem per lateral dret. He ficat un futbolista molt bo, ¿vale? És molt bo, si no me'l ficaria així, que es diu Matty Cash. Matty Cash és lateral de l'Aston Villa, com ja he dit, té 24 anys, o sigui que és jovenet, és un futbolista que fa molt bé, però també arriba molt bé a l'ataque. És una autèntica barbaritat de lateral, vull dir, defèn molt bé, ¿vale? Té molta garra, arriba sempre, i també ataca molt bé. Quan arriba a la línia de fons és un futbolista que té bon centro, arriba molt bé, i diguem que pues, recorre molt, té molt de recorregut, no? Molt de vols que l'Aston Villa juguen tres centrals i Matty Cash és el que té tota la banda. Sonen per l'Atlético Madrid fa poquet, però ha renovat, entonces, pues, bueno, ells els rumors pues, jo crec que s'apagaran un poquet. I bueno, juga tot, és titular indiscutible de l'Aston Villa, porta ja prou anys allí. La puta que té Matty Cash és que és un lateral inglès, ¿vale? Però com té molta competència en el lateral dret, pues, ja sigui Walker, Ben Chilwell, té un munt de competència en els laterals per ser convocat a Inglaterra. Pues, què ha fet? Sa mare és polaca i ha dit, bueno, pues, me nacionalice polaco i així no puc jugar al Mundial, no? Però, bueno, en qualsevol altre any havia sigut convocable segur per a la selecció inglesa. L'he tingut en el míster 2 anys, així que li tinc molt de carinyo. Bueno, per cert, és el primer vídeo que faig en ulleres. No sé si vos dona compte, no? Però la veritat és que són noves i me queden prou bé. Va, fora conyes. Seguim en el centre de defensa. Un central que no podía faltar, és que me coneixeu, ja sabeu que m'encanta, encara no s'ha retirat, entonces l'he ficat. És un futbolista que va estar en el València i que és el futbolista que més, o sea, que el veia i més m'ha apassionat, més ganes m'ha donat de jugar a futbol, i és l'argentino Nicolás Otamendi. Nicolás Otamendi, que té 34 anys ja, o sea, està ja a punt de residència. Està jugant ara mateix en el Benfica, se'n va anar al València al City per 46 milions, i després el Benfica als 3-4 anys el fitxa per 15 i per lo que he vist està jugant quasi tot, inclús jugant a un bon nivell, no a nivell que estava, òbviament, que és complicat. És un futbolista amb molta garra, el típic futbolista que veus jugar al central i dius ui, no me'n marquen, és un futbolista que va molt bé baix, de cap va bé. El típic líder d'equipo, ¿vale? Pues és Nicolás Otamendi i tenia que ficar-lo perquè és un futbolista que jo mai m'oblidaré. O sea, jo és el millor central que he vist jugar en ma vida, la temporada de València que va estar també, y desde entonces pues le he seguido un poquet, pero bueno, aunque no se llega ya a nivel que juega en Valencia, pues se tiene que ficar com a central. El altre central que he ficat és un futbolista que estic veient molt últimament i que és juga en el Barça i que és Ronald Araujo. Ronald Araujo, que és una autèntica roca en defensa, ara mateix és titular indiscutible en el Barcelona, i l'important és que acaba de renovar hasta 2026. És una renovació molt important perquè bueno, ja havia alguns equipos que, com podeu imaginar, el United ja començava a acechar un poquet. És una notícia molt important per al Barcelona. Lo bo que té 23 anys, segons Transfermarkt que té 40 milions de valor, aunque ja vos dic jo que si ja l'hem fitxat ara em paga més. És un molt bon fitxatge del Barça perquè va vindre de Boston River per... Ai, que muic. Va vindre de Boston River per 5 milions, aleshores pues, està sent una operació molt redona al Barcelona i bueno, és un futbolista que m'agrada veure i que últimament el veig i dic uff, que barbaritat. En el lateral esquerre, vos he avisat que havia un altre d'Aston Villa, ¿vale? Ja vos conec que és l'últim,
que és Lucas Digne. Lucas Digne, que té 28 anys i, bueno, ha arribat a l'Aston Villa realment fa poquet, en el mercat d'hivern. Per què va arribar a l'Aston Villa? Perquè Lucas Digne portava en Everton, crec que 5 anys o així, portava molts anys allí, ha donat un bon rendiment, però què passa? Que va arribar Benítez i, per lo que siga, va discutir amb Benítez i pues, se'n va acabar anant perquè no es ficava. Cosa estranya perquè Chus Digne se va anar de l'equipo y 2 días después se van tirar a Benítez, o sea que se puede haver quedat. Però bueno, va a ser un fitxatge molt bo per part de l'Aston Villa, és molt bon lateral, pot ficar corners, pot ficar faltes, té molt bon centro, molt bon centro, en ataque és molt bo i en defensa complís. I és un d'aquests laterals que a mi m'agrada molt en l'equip perquè aporta moltes coses. I ara anem a passar al mig de camp. Espero que no estigui pegant molta xapa, perquè l'altra volta m'he de passar les pobles. En el mig de camp he ficat un pivote i 2 centrocampistes més avançats. El pivote, ara sí que ve el meu Déu, la persona a la que mencione tots els dies de la meva vida, la persona a la que no me puc perdre un partit, la persona a la que els musalacos van per a ella, la persona a la que estic enamorada, que és Declan Rice. Declan Rice és el meu jugador preferit de la Premier League, en diferència, vull dir, és un futbolista que me té enamorat. És mig equip de West Ham. O sea, si no fora per ell, West Ham no estaria on està, perquè està competint per entrar en competicions europees. I, bueno, té sols 23 anys. És un dato que pareix sorprenent perquè juga com si tinguera 30, 32, com si fos un veterà. I és el capità. És el capità de West Ham amb 23 anys i jo crec que va seguir sent-bo, a no ser que se'n vagi en estiu perquè West Ham el vol renovar, perquè li quedarien 2 anys de contracte i, a veure, hi ha equipos per ahí que tienen un poc d'ull, hem dit, este tío és bo, anem a fitxar-lo, però bueno, està sonant per United, va estar sonant per United, pel City, se poden ahí rifar un poquet, West Ham demana 150 milions, que me pareixen pocs, vull dir, si algú té 150 milions, pues mira, diu, mira Loren, el meu cumple és el 12 de juliol, i que me diga, mira, 150 milions de Declan Rice, jo li dono una mà i me vaig a dormir ahí. És una autèntica màquina de futbol, té molt bona eixida de baló, és molt bo ocupant huecos, posicionant-se en el camp pues, boníssim, recuperant balons, ordenant l'equip. És el típic futbolista que t'agrada tindre ahí perquè t'ordena tot. O sigui, Declan Rice te fa tot més fàcil als companys. És un mestre del futbol invisible, el futbol que no es veu, pues és ell, és Declan Rice. I a més és molt bo, en tot el que fa és molt complet. Faria un vídeo sencer parlant d'ell. Si voleu regalar-me una camiseta d'ell, és el moment, antes de que se'n vagi de West Ham, és que res, Declan, este es el meu equip. Per davant d'ell tenim dos futbolistes que també m'agraden molt. Uno, jo crec que els que esteu mirant el vídeo vos agrada el futbol estareu segur enamorat d'ell també, que és Pedri, que juga en Barcelona, com ja sabeu. Este xiquet està puto loco. A la seva edat ha jugat molt més partits que han jugat molta gent, vull dir, ja ha jugat titular en la selecció espanyola, en els Jocs Olímpicos, ara és titular en el Barça, ho ha jugat tot en el Barça, vull dir, ha jugat ja moltíssims partits que molts que per exemple que Luka Modric ha edat, que Xavi ha edat, que Iniesta ha edat. Entonces pues té un futur i present que realment dona por. Realment ja era bon en les Palmes, és a dir, antes de que fitxar per Barcelona va ser el futbolista en 17 anys que més minuts va jugar en les Palmes, o sigui que ja ve destacant des de fa temps. I és un tio que s'atreveix a tot, s'atreveix a xutar, s'atreveix a... O sigui, pareix que no tinga vergonya a fer res en la que té. És un especialista en menjar-se entre línies, vull dir, sap molt bé com menjar-se, com col·locar-se per a fer perill, sempre és fer perill, i distribueix molt bé el joc, a la seva manera, de manera ràpida. És un futbolista que la veritat és que mola molt de veure, i vos recomano veure si algú no l'ha vist, perquè és un tio que segur que l'heu vist tots. I l'acompanya, així ha ficat a dos, ¿vale? Ficat a dos, ficaré eso es una alineació, però és que tiene que ficar los dos, vull dir, tiene que ficar los dos. Uno és Mason Mount, que també sigut molt pesat en ell. Mason Mount, que per a mi l'any passat, per davant inclús de Jorginho i de Kanté, que eren els que més la premsa halagava, el millor jugador del Chelsea l'any passat, té 23 anys, o sigui que és molt jove, és la cantera del Chelsea. Al igual que Pedri, juga molt bé entre línies, és un futbolista que pots alinear-lo un poquet, que tingui un poc de llibertat en ataque entre quart de camp per a que puga fer el màxim perill possible. I el que més m'agrada d'ell és la seva capacitat que té per a rebre i girar-se de cara a porteria. És un futbolista que és molt vertical. I de moment en el Chelsea porta en 157 partits que ha jugat, 29 gols i 30 assistències, que no està mal per a un mig de camp. Més tot el que porta distribuint el joc i creant perill. I bueno, pues Mason, este es el meu equip. I suplent, per dir algo, tenia que ficar a Ward-Prowse. Este tío sí que és una bèstia. Este és el capità de Southampton, ¿vale? Ho juga tot, o sigui, vull dir, portava crec que 2 anys sense perdre ni un partit, o sigui, jugant tots els minuts, hasta que este any l'expulsaren en un partit i, bueno, pues, òbviament, si t'expulsen, pues,
no pots jugar, no? Però bueno, per mi i per molta gent, crec que és l'objectiu, és el millor tirador de faltes i de corners del planeta a dia d'avui. Té un guante de peu, vull dir, és que aquest tio les col·loca on vol, però ja de faltes, corners o de centre les col·loca on vol, és una autèntica barbaritat. És la pulsura de l'equip, és a dir, igual que té molt bon golpeig de valor, sap molt bé distribuir el joc i tot, és una pulsura. I bueno, per dir-vos alguns datos, este any porta 4 anys de falta, 4 anys, o sea, porta 4 gols de falta este any, ¿vale? Y en total porta 14 en la Premier League, o sea que es un dato, ¿vale? Porta 14, entonces está a 4 de Beckham, que és el màxim golejador històric de la Premier League, que jo crec que aconseguirà, si seguís en Southampton ni seguís tirant faltes, jo crec que va aconseguir-ho, perquè a 4 per temporada que va, pues bueno, li falten 2 dies perquè aconseguisca. Perquè vos feu una idea, crec que va arribar a estar en el 23% d'acert de gol en faltes, vull dir, és quasi un penalti el que tira. És una autèntica barbaritat. Este any porta 9 gols, ¿vale? O sea que a ser migcampista està molt bé, i damunt fa poquet va renovar, o sigui que és una bona notícia per al Southampton i jo crec que se queda ahí tota la vida. Vale, pues dit en mig de camp, seguim en els extrems, vale? I el punta. En els extrems, així he intentat agarrar en altres lligues, vale? Per a variar-lo un poquet. En l'extrem esquerre, he agarrat un jugador que he anat a veure fa poquet, en directe, que teniu el vídeo per així, a veure, és Perisic, juga en l'Inter de Milán i és un futbolista que ja m'agradava. És un futbolista que, bueno, no és que hagi vist una quantitat de partits enorme per a basar-lo, per a ser un expert de Perisic, però sempre que he vist en els mundials, en les Eurocopes, en Croàcia sempre m'ha agradat molt el perill que fa, el que aporta, és una bala per la banda, incansable, vull dir, se passa tot el partit corregent. L'altre dia, el partit que vaig anar a veure San Siro, té 33 anys, vull dir, és un jugador major, i el minut 90, unes carreres que s'està pegant el tio, i dic, mare meua. I bueno, a dia d'avui, pues, el Transfermarkt val 10 milions, perquè és un abuelaco ja, però res, és que m'encanta, és un punyal que da molt de perill, té molt bon centro, i bé, pues això, està en el meu equip, per la banda esquerra. I per la banda dreta, podria haver ficat molts, la veritat, però per variar, per ficar uno de la lliga alemana, he ficat a Coman, que té 25 anys, és un futbolista super desequilibrant, que jo, les poques voltes que l'he vist, les voltes que l'he vist, però és un futbolista que sempre dic, té valor i dic, este tio fa perill, saps? Quan li passava a Robben, salvant distàncies, òbviament, és un tio que té valor i fa perill, pot fer perill, saps? És molt desequilibrant, regateja molt bé, va per la banda, entra molt bé, va cap a dins. I bueno, crec que és una operació que va ir molt bé al Bayern, que paga 20 milions al Juve. Però bueno, porta 49 gols i 56 assistències en 231 partits en el Bayern. O sigui, que no té més números, però sí que és un futbolista millor que pot ser alguna volta irregular o se pot lesionar massa en alguna ocasió. Però bueno, que a mi és un futbolista que quan el veig dic, mira, Coman, m'apassiona voler-lo, m'agrada voler-lo, no? I per això, pues, està per la banda dreta. I dalt de tot, tenia un delanter que m'agrada moltíssim, no és Harry Kane, anava a ficar a Harry Kane, però bueno, hem dit que bueno, no volia ficar als típics. I bueno, he agarrat un futbolista que és el seu primer any en Premier League. És el primer any que porta en Premier League, que és Ivan Toney. Ivan Toney, que bueno, jo com soc un puto vixat al míster, vaig estar mirant els millors futbolistes en segona divisió de l'any passat, antes de que muntara la primera, i l'any passat en segona divisió va clavar 33 gols i 14 assistències en el Brentford, ¿vale? Que és l'equip en el que juga, i bueno, este any porta 14 gols, vull dir que no està res mal, i damunt no és que porta 14 gols, és que té una autosuficiència per a crear perill impressionant, vull dir, és un futbolista que li dona ese valor i en 2 tocs t'està fent perill. És molt bo també en el xoc aeri, ¿vale? Guanya molts duelos aeris, crec que tenia un dato per ahí, que estaven entre futbolistes que més duelos guanyaven, i res, és anglès i m'encantaria que un dia pues, el convocaren per a la selecció, però bueno, és que té molta competència, té allí a Watkins, a Harry Kane, a Calvert Lewin, entonces pues bueno, està complicat que convoquen. No obstant, a mi m'encantaria, és un futbolista molt bo i volem els estius si s'ha algun equip, perquè jo si fora algun equip mitja tabla que lluite per Europa, una crideta pegaria. Jo sempre he dit que jo si fora West Ham el fitxava sí o sí. Realment és un futbolista que ha anat deambulant tota la seva vida per ahí, té 26 anys, però era de cantera de Newcastle i ha anat tota la vida deambulant per ahí per clubs Edinlo, tal no sé què, hasta que va arribar en el Petersburg United, no sé si ho he dit bé, i ahí va explotar, a partir d'ahí se va anar al Brentford i en el Brentford ja pues, la trayectoria que vos he dit, pues bueno, va estar pegant. Y bueno, pues este sería el equipo que se queda. En total, segons Transfermarkt, este equipo valdría 473 milions, és un equip amb pressupost alt, no vaig a mentir-vos, però crec que s'ha quedat un equip guai, M'ha costat fer-lo perquè hi ha molts futbolistes que
que m'agraden. I res, si vos ha agradat el vídeo, si vos ha agradat, pues, primer, el que teniu que fer és compartir-ho, estaria molt bé. Dona-li like i bueno, si vos agrada, pues, dieu-meu en comentaris i puc fer un altre equipo, puc fer un equipo també en una persona que m'acompanyi, que diga també els futbolistes que li agraden i poc més, espero que hagi estat a gust. I res, penyeta, que vau prendre el pròxim vídeo. Adeu! Això t'ho m'has dat, ja. Nada cambia.